Handy portava 2 anys vivint en aquest immoble. Des que va venir d'Argèlia, s'estava en un pis amb 4 companys més. Segons assegura, pagaven a la propietària 150 euros mensuals en negre. Ara no entén el per què els fan fora. No obstant això, les relacions amb la propietària no eren bones, ja que diu que feia prop d'un any que els havia deixat sense aigua corrent. Un any, ha cortat l'aigua, tienes que pagar. ¿Cómo pagamos, señora? Está el agua cortada. De ahí empiezan los problemas. De ahí. Esta mañana ha tocado la puerta y todo fuera. Con, igual como, no sé, con fuerza, a sacarnos con fuerza. Els veïns de la zona s'han quedat sorpresos en veure aquest desallotjament. Afirmen que sabien que hi vivien, però que mai no havien ocasionat problemes. Jo sabia que vivien un grup de gent aquí, perquè els veies des de que els havien tallat l'aigua, doncs havien de baixar aquí a la font a buscar aigua, havien de rentar la roba allà, i això era el fet que els veia i tal. A mi, jo visc aquí, a la casa d'aquí al costat, i a mi mai m'havien provocat cap problema, no? Els fins avui ocupants d'aquest immoble asseguren no tenir lloc on anar i han afirmat que es quedaran fins que calgui davant del que fins ara era casa seva.